La Universitat de València ha reduït els consums energètics d'electricitat, gas i aigua en 2011 per quart any consecutiu. Aquest estalvi s'ha aconseguit malgrat l'increment de la superfície construïda amb l'entrada en funcionament dels nous edificis. El control del consum energètic forma part del rigorós pla d'estalvi que la Universitat de València ve aplicant des de 2008. La reducció de consums, a més, ha permès atenuar la pujada dels preus. Així, en electricitat, l'increment del preu ha estat de l'1,93%, però la universitat només ha incrementat la seva factura anual en un 0,85%. En gas, l'augment de la factura pagada per la universitat s'ha quedat en un 1,14% i en aigua la despesa ha estat d'un 2,06%, menys que l'any anterior. D'altra banda, la universitat ha continuat ingressant diners per la seva producció d'electricitat fotovoltaica amb uns ingressos de quasi 600.000 euros, malgrat que el govern havia reduït considerablement la prima per producció fotovoltaica. Entre les mesures d'estalvi per al futur, s'està posant en marxa un pla per a subhastar els subministraments de forma conjunta amb altres universitats.